Hola amics de YouTube! Som l'Oriol I jo, la Laura. i avui us ensenyarem un vídeo sobre la farmaciola en el canal de Move Mastery. Així que acompanyeu-nos! Com veieu, ja tenim tot el material de la farmaciola aquí posat i ara us explicarem un per un. Per aquí tenim la manta tèrmica, la qual servirà per, si algun cop tenim algun accident o el que sigui, ens la posarem a sobre de la víctima perquè estigui bé. I després tenim dos tipus d'esparadrap, un de paper i un de plàstic, que l'utilitzarem per quan ens fiquem venes, doncs per lligar-les. Després tenim dos tipus de venes, que són unes que s'enganxen i unes altres les normals. I per poder fer servir-les haurem d'utilitzar les tisores per retallar el que no farem servir. Després tenim el suro fisiològic, que també l'utilitzarem per netejar les ferides, i també per netejar ferides podem utilitzar el sabó i tant també per netejar-nos les mans abans de tocar una persona amb alguna ferida. Després venen les tirites, que aquestes són punts de papers per ferides molt més obertes i les tirites normals de tota la vida per petites ferides. Aquí tenim unes tovalloletes amb betadine i uns guants per abans de tocar una víctima amb la ferida per no embrutar-la ni res. I per últim tenim les gasses, que hi ha de molts tipus. Les utilitzem per tapar ferides i per netejar-les. Per últim, haurem de ficar tot el nostre material dins la farmaciola. Ja tenim la nostra farmaciola plena. És molt important que abans de fer cap sortida estiguin tots els productes necessaris i que no estiguin caducats. I no us oblideu mai de la manta tèrmica. I fins aquí el vídeo, aquí tindreu link de més coses i fins aquí el procés de tot el material que hi ha dins de la farmaciola i fins aviat.